El nombre de visitants de l'Oceanogràfic de València ha crescut en 2018 per tercer any consecutiu en aconseguir un 7% més que l'anterior. El centre ha aconseguit un registre tècnic d'1,5 milions, la qual cosa suposa la millor dada de la història del centre, excepte el de l'any d'obertura, induït per la novetat de la inauguració. En els 15 anys de vida de l'Oceanogràfic ja suma 20,5 milions de visitants. Des que Avanqua del grup Global Òmnium va assumir l'agost de 2015 la gestió de l'aquari, el cens d'entrades ha passat d'1,2 milions de visites de 2016 a la quantitat actual, la qual cosa suposa un augment del 18%. Fins avui, Avanqua ha pagat a la Ciutat de les Arts i les Ciències prop de 40 milions d'euros en concepte de cànon i publicitat i ha invertit en les instal·lacions de l'Oceanogràfic quasi 14 milions d'euros. La procedència dels visitants de l'Oceanogràfic es manté en els mateixos paràmetres pràcticament que els de l'any anterior, amb un 47% internacional, un 34% nacional i un 19% de la Comunitat Valenciana. Els turistes estrangers predominants continuen sent els d'origen italià, amb un 42%, seguits pels francesos, 17,7%, del Regne Unit, 9,38% i d'Alemanya, 9,12%. Destaca el creixement d'Holanda, 5,45%, i Bèlgica, 5,37 com a països emissors. De les entrades nacionals destaquen la Comunitat Autònoma de Madrid amb un 26,95%, seguida d'Andalusia amb 13,41%, mentre que Catalunya és la tercera autonomia emissora amb el 13,02% i a continuació Castella-La Manxa amb un 9,5% i Múrcia amb un 6,43%. La Comunitat Valenciana aporta un 19% dels ingressos amb prop de 250.000 persones, de les quals un 76% pertanyen a València, seguit a distància per Alacant amb un 16% i Castelló amb un 8%. El major percentatge d'entrades registrades a l'Oceanogràfic es correspon amb el públic de més de 13 anys i adult, un 68%, mentre s'ha acollit a la tarifa reduïda un 19% aplicable de 4 a 12 anys i majors de 65, pensionistes i o jubilats, persones amb diversitat funcional i aturats. Destaca la presència de 132.834 escolars, un 10,2%, que han participat en tot tipus d'activitats organitzades per l'Oceanogràfic, per la seva educació i conscienciació ambiental i de respecte amb el món marí.